Hola, em dic Rosa Grau i fa molts anys que estic vinculada amb la cultura popular, he estat fent castells, també he estat amb els Diables, ara mateix soc mare bastonera i des de molt petita que ja vaig començar portant els capgrossos i encara hi soc. Som la cançó que mai s'acaba. Doncs bé, aquest any serà el 40è capgros que es fa a la ciutat, 40 capgrossos de l'any, sí. I sabeu quantes dones hi ha? Doncs mira, només n'hi ha 7. I m'agradaria ser la 8a dona que surt escollida com a capgros de l'any. Sempre se m'ha conegut per la Rosa dels Nans, però actualment també se'm coneix per la Rosa de la Carmanyola Picant. Perquè sí, tinc una empresa que es diu Carmanyola Picant i ens dediquem a fer reunions de tàpers secs. I ara em diuen que m'he fet activista sexual perquè sempre estic predicant que és molt important conèixer-se a un mateix abans de poder estar amb algú altre. Cada any per Festa Major m'encarrego de destapar el capgros de l'any, juntament amb el Jordi Grau, que és el que el fa, i els pioners i les caravel·les del cau, que són els que el porten, i sempre n'hi ha un que està allà sota i la resta que estan portant els capgrossos que l'acompanyen. Doncs imagineu-vos quina il·lusió que em faria que aquest any estigués jo allà sota, que em destapéssiu i sortís jo. Seria molt xulo. Però no només seria xulo per mi, sinó també per tots els pioners i caravel·les que any darrere any ja eren amb l'antic agrupament Escolta Mossenoms, ja el portaven des dels anys 80 i encara el porten actualment. Seria un reconeixement també per ells. Vull dir que si em podeu votar, doncs votareu també al cau. Us demano a veure si em podeu votar. És molt senzill. Es tracta d'enviar un mail al Casnet de l'Espardenya i dir vota Rosa Grau. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que compartim. Som la pedra en la barricada. Som el poble per